Caterina Albert. Correcte! Nom de la primera doctora a l'estat espanyol que va poder treure's el títol de metgessa, tot i els entrebancs únicament per ser dona, i va haver d'obrir dues consultes mèdiques de la feinada que tenia. Dolors Aleu. Correcte! Les casasiano, o plantes de la cases, són una espècie de plantes de la família dels briòfits, descobertes per la primera dona que aconsegueix convertir-se en catedràtica de botànica de tot l'estat l'any 1971. Com es deia ella? Carmen de Mairena. És correcte. Rebot. Creu casa. Correcte! Doncs molt fàcil, perquè m'he llegit el llibre de les dones úniques, escrit per Montse Barderi, editat per Columna, un llibre on t'explica la història de les dones més il·lustres del nostre país.